Ay, Faust, Faust. Què farem de tu? Alliberar-me? Bueno, això d'aquí una mica. Oh, ho sabia, ho sabia! Sabia que no em sacrificaries només perquè el Messi s'ha enfadat amb mi. De moment he portat això perquè no passis gana. Eh? Està començat, però... Gràcies, endavant. Sandro. Quin partidàs ahir? Tres xitxarros al Pedro, tu. Està en forma el Moyayo. El vas veure? Sandro... Esclar, no el vas poder veure. Jo li anava retransmetent. Atenció, perquè Pedro es queda sol davant del porter i davant l'escomesa del defensa xuta i... No! Molt bé, ara. Els companys em diuen el Puyal de la porra. El Puyal de la porra, està bé. No. Un crac. Quin fred que faus, no? Tu què hi faus, aquí? Sandro, Sandro, clemència, sisplau, Sandro, clemència. Si jo per mi no ho faria, Faust. Mira, si ets el meu millor directiu. Precisament estava pensant de posar-li el seu nom en el nou estadi, Camp Faust. De debò? Dóna'm 300 milions i està fet. Si venem al Messi, ens donarien 250 milions, Sandro. No passaré a la història per ser el president que va vendre Messi. Ara, si ell vol marxar... És un altre assumpte. Jo no hi puc fer res. Hosti, Faust, ets collonut. Com m'agrades, Faust. Gràcies, Sandro, gràcies. Però t'he de sacrificar. La sentència de Messi ha estat clara. El senyor Faust... No sabe nada de futbol. Veus? Només vaig dir que no trobava normal revisar el contracte d'un senyor a qui ja se li va millorar fa 6 mesos. I tens tota la raó del món. I doncs? Doncs que això no importa per res. No, si encara serà veritat que no tens ni idea de futbol. Faust, és o ell o tu? I no pot ser ell. No pot ser... No podria ser, tio. No podria... El cachondo, hòstia, Faust. Conservant el sentit de l'humor fins al final. T'estimem, Faust, Faust, t'estimem. Faust, no estiguis trist, home. Si li estàs fent un bel Barça, el club t'estarà eternament agraït. Va, vinga, tenim un nom, el sap tothom. Barça! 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 Molt bé, nano, aquesta és l'actitud. Faust, home, si no col·labores no quedarà lluit. Vinga, va. Tenim un nòvio, els a tothom. Barça! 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 En fi, que Messi l'hagi perdonat. Bueno, un marró menys. A veure què més tenim pendent. La denúncia pel contracte de Neymar. L'expedient de la Unió Europea per beneficis fiscals, la campanya anti-Messi de la premsa de Madrid... Xato, no tindries un mono d'aquests taronges? Sí. Doncs vinga, endavant. Ah, i com a darrer sopar, vull macarrons, eh? Vull ser recordat com un president de gustos senzills. Oh, ja li faré jo! Els meus companys em diuen el Ferran Adrià de la Porra. Collonut. Escolti, em puc fer una foto amb vostè? I tant. Sí. És que...